pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover. La xocolata s'ha convertit en la matèria primera d'artistes. A Olot tenim un exemple. A la pastisseria Cacau, des de fa uns anys, sorprèn els ciutadans amb escultures de xocolata que després reparteix entre la població. Enguany, la bogeria d'en Lluís Riera, el pastisser de Cacau Pastisseria, l'ha portat a esculpir un cavall de Troia de xocolata de gairebé 70 quilos. Per aquesta escultura, Cacau Pastisseria ha comptat amb la col·laboració de l'artista Miquel Alari. Una mica la idea del cavall de Troia aquest any venia sobretot a partir de la situació actual social que hi ha, no? Ens trobem en un moment doncs, que hi ha moltes reivindicacions, moltes lluites, retallades, i vas dir, ostres, doncs potser és un moment de que tothom tingui un missatge o que tothom pugui demanar realment què volen canviar, i vaig dir, ostres, doncs és el moment, no? Quina excusa tenim? Doncs el cavall de Troia serà qui portarà totes les lluites, no? O totes les reivindicacions que tenim. La mona, pels que no tenim padrins, com l'anomena l'artista, es trencarà en un acte popular al mig de la plaça Major d'Olot i es repartirà gratuïtament entre tots els assistents. Enguany, el cavall de 2 metres d'alçada es podrà veure a l'aparador de la pastisseria fins al proper dilluns de Pasqua. Com cada any, tots els que teniu padrins i els que no, sobretot els que no, esteu convidats i convidades a venir a la plaça Major el dilluns de Pasqua a les 12 del migdia. Trencarem la mona i la repartirem i ens la menjarem com a bons germans. Amb aquest acte popular, el pastisser vol recuperar una tradició valenciana del segle XVIII, quan es repartien a les places dels barris obrers de València les mones de brioix sobrants al final de la Pasqua. Aquest ha estat el 5è any consecutiu que Riera s'ha decidit a complir amb una tradició que ja forma part de la ciutadania olotina. A les 12 del migdia, tothom que ho desitgi podrà tastar-la a la plaça Major de la capital de la Garrotxa. Pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer.